L'exdiputat de CiU, Oriol Pujol, anirà finalment a judici per l'anomenat cas ITV. Després de mesos de negociacions, l'Audiència de Barcelona no ha acceptat l'acord de Pujol, la seva dona i d'altres dos acusats amb la Fiscalia perquè no ha estat subscrit per tots els imputats en la causa. En el pacte, Pujol acceptava una pena de 2 anys i mig de presó pel cobrament de comissions i tràfic d'influències en adjudicacions públiques a concursos de la ITV. A canvi, la seva dona, Anna Vidal, no hauria d'anar a la presó.